com vulgueu. Bueno, portem 3 partits seguits a casa igual, que mereixem guanyar, que arribem molt, no definim, ens arriben 2 vegades i ens el claven. Què passa? Què passa? Doncs, bueno, penso que el partit d'avui han sigut molt superiors. A la primera part hem tingut situacions molt i molt clares per sentenciar, ja ho has dit tu. No ho hem fet i hem perdut el partit en 5 minuts. Hem d'aprendre d'això. Què hem de fer? Segurament ficar-les dintre. Estic segur que si marxes al descans amb 1 o 2-0 el partit és totalment diferent. L'Ontinyent ha de canviar la seva manera de fer, però bé, no les fiques i per tant el que haurem de corregir són aquestes situacions que ens generen perill del contrari i, lògicament, després intentar seguir entrenant per encertar quan tenim les ocasions clares. He vist que abans del partit et saludaves amb Rangel, no sé si a l'acabar també l'has saludat. Li he apretat fort la mà però m'ha servit molt, perquè ha tret 2 mans molt bones, simplement ens coneixíem perquè hem jugat junts a Lleida i bé, avui, ja m'ho ha dit ell, ha tingut una molt bona actuació, ha sigut determinant en el partit, ha fet una mà molt clara a Edgar, una altra Melo i després aturades que ha fet. Juga, per tant el que hem de fer és generar-ne més o les que tenim ficar-les dintre. Ha tingut un bon partit i al final ens deixa amb aquesta sensació que hem perdut 3 punts, però penso que ha sigut un partit bastant complet, millor que els anteriors a casa i per tant mirarem aquestes coses i intentarem, lògicament, ja portem dies intentant corregir aquestes situacions que ens generen perill al contrari. Content amb la defensa improvisada que tenies avui? Doncs sí, podríem destacar la funció que ha fet avui Sergi Gómez, no és una posició habitual per ell, però bé, tàcticament és un jugador molt aplicat i que entra molt ràpid als conceptes i, de fet, penso que ha passat totalment desapercebut en aquesta posició. És cert que els contraris no ens han atacat molt, però tenien a la primera part un davanter molt alt i que protegia molt bé la pilota i a la segona part han ficat a 2. Per tant, tot i que no és un jugador de molta alçada, sap agafar bé la posició i per tant agrair-li aquest esforç perquè sabem que sortir d'aquesta posició i més la de central és complicat i ha fet el seu treball molt bé. Dimecres hi ha Copa Federació, com planteja el partit? Per relació sí, per fer canvis o...? Doncs encara no ho sabem, això és una mica estressant, estan acostumats a la Champions, m'imagino que ells tenen millor, però els que no ho estem, doncs anem molt al dia a dia. Avui només teníem al cap a l'Ontinyent, que venia de 2 derrotes, sabíem que seria un partit molt difícil, que és un equip amb molta experiència, ja ho hem vist quan s'han ficat per davant al marcador, el que volien era perdre el màxim de temps possible, i a partir de demà corregir les coses, doncs ja després de l'entrenament començarem a pensar en el dimecres i a veure de quina manera ho podem gestionar. La propera jornada al camp del Xàbita, a Xàtiva, perdó, a sobre de guanyar, és obligatori? No sé si ficaran com a obligatori els jefes o... És evident que nosaltres sempre anem a guanyar, això ho tenim molt clar, sigui el nostre camp o sigui fora. A partir d'aquí, el Xàtiva fins a la jornada anterior, penso que va ser, no hi havia rebut cap gol. Per tant, té un entrenador que coneix aquesta categoria sobradament, té una manera de fer molt i molt clara, per tant, aquell camp té unes bones dimensions, la superfície és molt similar a la nostra. Anem al tòpic, però a la realitat, a la vegada, que serà un partit molt complicat. I què buscaves tan aviat amb els canvis de Quim i de Josu? Doncs bé, ens havíem ficat per darrere amb el marcador i buscàvem donar alguna cosa diferent. Portàvem tant Xavi com Arnau acumulació de minuts de les 2 últimes jornades, diumenge i dimecres, i Xavi porta ja dies arrossegant unes certes molèsties. Hem pensat que jugadors amb millor condició física perquè no havien iniciat el partit podien donar coses diferents a l'equip i intentar aprofitar el desgast físic dels jugadors contraris i que els nostres poguessin trobar situacions de gol. Tenint en compte el guió de la primera part, fins a quin punt us ha trastocat els plans rebre, després de la xerrada, rebre un gol al minut 2, a la segona part?
Bueno, doncs moltíssim, perquè, bueno, lògicament, tal com havia anat la primera part, el més normal és haver anat al vestuari amb avantatge al marcador, no havia estat així, per tant havíem de continuar fent el mateix. Hem comentat entre tots que millor era sortir amb més intensitat si cabia, perquè era una situació que havíem de fer que el rival no estigués còmode en cap moment. Ells han tingut 3 minuts o 4, tant al principi de la primera com de la segona, en què han intentat girar una mica de perill i han fotut un bon gol i lògicament això trastoca moltíssim, però això és futbol, has de saber intentar improvisar i encertar amb la presa de decisions, que tot va molt ràpid i t'has d'acostumar. Ho havíeu valorat, ho havíeu parlat, què podia passar? No, sempre pensem que et poden marcar, això sempre ho contemples, però no ho comentes perquè el que has de pensar és intentar guanyar el partit, no pensar si ens marquen farem allò, no, és intentar anar a buscar el partit, continuar defensant exactament igual i la mateixa línia que havíem fet durant tota la primera part, vull dir, anar a buscar l'atac, corregir les vigilàncies amb aspectes defensius i res més. Respecte a recuperar efectius, qui estarà millor abans, Cárdenas o Borja? Si estan entrenant encara... No, encara li queda, està en el procés, va molt bé, però encara li queda temps. I Cárdenas encara crec que un parell de setmanes segur, direct també, per tant recuperar Azpárrek, que està sancionat i res més. De tots els gols del Sant Andreu, em sembla que eren, 2 que no han sigut Berga, els altres han sigut Berga. Per el joc de l'equip veiem que sempre pilotes llargues a ell, buscant les seves desmarcades en profunditat, que jugui d'esquena. No hi ha sensació d'Edgar dependència? Bueno, primer de tot jo crec que no ens basem en pilotes llargues a Edgar. La meva impressió, el que entrenem cada dia no és això. Intentem alternar a buscar passades llargues a Edgar, però és un joc que has d'aprofitar. Amb passades interiors penso que Prats participa moltíssim, Xavi també, en aquest cas Aitor, els pivots participen molt, per tant busquem moltes més solucions que no pas aquesta o aquest recurs d'Edgar. Lògicament també ho aprofitem perquè al contrari has d'atacar-lo en relació on penses que és més dèbil, però ni molt menys Edgar dependència. Està clar que és un jugador que està en ratxa, ho hem d'aprofitar, perquè si no seríem rucs, i simplement això, avui no ha tingut l'encert, o no ha trobat la porteria, però ha tingut les seves opcions, com altres companys, per tant penso que l'equip no té aquesta dependència, però qualsevol equip del món, si tens un jugador que marca gols que continua fent durant molt de temps. Abans de començar la Copa Federació, l'objectiu de Piti a la Copa Federació és donar minuts a aquells que no juguen tant o arribar a la final i guanyar els 90.000 euros? Doncs ja t'ho dic, encara no ens hem parat a pensar, lògicament sabem que aquest partit estava marcat i tenim la data i demés, però demà, quan acabem de fer la reflexió d'aquest partit, doncs comencem a pensar en aquesta competició, amb els partits que tenim seguits, amb aquest mes bastant aglutinant amb partits, i llavors ja decidirem de quina manera. Lògicament, nosaltres sempre volem guanyar els partits, a vegades potser no s'entén, però nosaltres tenim una plantilla, lògicament, i hi han de participar tots, i pensem que intentem sempre buscar l'equip adient per cada situació i per cada partit. És tot? Sí. Gràcies.